Hola, benvinguts a la darrera edició del Ciutat a Fons d'aquesta temporada. Avui ens acompanya el senyor Isaac Albert, d'Esquerra Republicana, que és tinent d'alcalde d'Acció Social i Drets Civils i responsable de les àrees de ciutadania i també de salut. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres. Si us sembla, anirem abordant diferents blocs temàtics. M'agradaria començant parlant del seu partit, d'Esquerra. Què ha canviat Esquerra des que Joan Puigcercós n'és el president? Bé, més que jo crec que el partit no ha canviat. Esquerra Republicana és un partit que es defineix en la seva declaració ideològica d'una forma molt clara. Som un partit nacionalment català i socialment d'esquerres, i jo crec que més enllà de qui encapçali d'una forma orgànica el partit no varia els seus plantejaments i la seva forma de presentar-se davant de la ciutadania. Jo crec que sí que ha canviat des del moment que Joan Puigcercós és escollit com a futur cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya a les properes eleccions al Parlament de Catalunya, perquè jo crec que això el que ens dona és una certa tranquil·litat i un posicionament molt més tranquil i molt més clar per fer la feina i per afrontar el que han de ser les properes eleccions al Parlament. Esquerra ha entrat en una davallada electoral contínua, diguem, des de fa 5 anys. Vostè a què atribuiria la raó principal d'aquesta davallada? Bé, jo crec que l'anàlisi d'aquestes dades és variable, transversal, i tothom podem fer la nostra lectura i probablement tots tindrem una part de raó. Però jo crec que els projectes polítics serveixen per consolidar espais tant a les ciutats com al país, espais polítics des d'on seguir creixent com a projecte polític. Esquerra en un moment donat té un creixement molt important degut a factors diversos, fins de finals de lideratges importants, president Pujol, 8 anys d'un govern del Partit Popular complicat, dur, amb un senyor Aznar al capdavant, amb unes formes molt negatives, sobretot de cara a Catalunya, i això fa que Esquerra reneixi com un referent útil pels ciutadans. Molta gent ens diu com és que no heu sigut capaços de consolidar aquest espai. Aquest és, jo crec, que l'anàlisi que ens hauríem o que hem de fer o que fem internament dins el partit. Però el fet de que Esquerra es resituï, jo crec que entra dins d'una certa normalitat. Nosaltres vam passar de no tenir representació al Parlament espanyol a tenir 8 diputats. Vam passar de tenir 8 diputats al Parlament de Catalunya a tenir-ne 23. Amb un pas entremig, però en 10 anys no el vam doblar, vam quadruplicar les nostres presències en les institucions. I això era un creixement no real. Jo no vull mirar molt enrere, però jo crec que és innegable que un partit com Esquerra, que representa l'independentisme en aquest país, està present a la majoria de ciutats de Catalunya, està present d'una forma sòlida al Parlament espanyol, està present d'una forma important al Parlament català, som el segon partit de govern, i jo crec que consolidant espais on no els teníem no fa gaires anys. El senyor Oriol Bertran, que és el cap d'Esquerra Independentista, el principal corrent intern crític d'Esquerra, atribueix aquesta davallada als pactes amb el PSC. Considera que és una estratègia que no ha funcionat. Vostè compartiria aquesta anàlisi? Bé, jo crec que, evidentment, quan un decideix i escull, doncs corre el risc d'equivocar-se i sobretot corre el risc de ser criticat. Jo crec que faríem una mala lectura si ens quedéssim aquí. Què vol dir? Que haguéssim hagut de pactar amb algú altre? Què vol dir? Que no haguéssim hagut de pactar amb ningú? Jo no comparteixo aquesta idea. És evident, jo crec que és una gran evidència que hi ha gent que no els hi ha agradat algunes de les nostres actuacions o que no els hi ha agradat alguns dels pactes que hem fet. Però és que Esquerra Republicana ocupa un espai central, tot i ser un partit petit. I això és un dels problemes que tenim, que estan tensionats tant per un cantó com per l'altre. O sigui, el fet que el país un l'analitzi sempre des de la vessant del Partit Socialista o des de la vessant de Convergència i Unió, perquè sembla que siguin els dos únics partits que poden acabar manant, fa que els que estem al mig, els que fem de frontissa, patim sempre les pressions. Jo crec que si haguéssim fet present el senyor Mas, patiríem pressions per un altre cantó. Però jo crec que el debat no és el pacte, sinó és saber explicar per què fem els pactes i per què els hem fet. I jo crec que
bé, ho fem millor o pitjor, aconseguim explicar-nos millor o pitjor, però jo crec que ho hem explicat molt. Nosaltres vam fer un pacte, un pacte catalanista i d'esquerres, després de 25 anys d'un govern de Convergència i Unió, i el vam fer per tirar endavant un estatut i per tirar endavant un nou sistema de finançament per Catalunya. I jo crec que estem complint el que ens vam proposar. Una altra cosa és que a nosaltres ens sembli bé l'estatut que hem aconseguit o ens acabi semblant bé el finançament que aconseguim. Però un dels objectius d'aquest govern era resituar Catalunya amb noves eines per fer un salt endavant. Parlem precisament d'aquest finançament que sembla que s'eternitza la seva negociació. Si finalment l'acord al qual s'arriba no és entès com a prou favorable per part d'Esquerra, què faran vostès? Perquè tinc entès que es contemplen diverses possibilitats. Una és romandre al govern, l'altra és sortir-ne i l'altra és propiciar eleccions anticipades. Quina tesi creu que s'acabaria imposant si finalment l'acord no és prou satisfactori? Bé, jo crec que fem un flac favor si pensem que el que faci Esquerra pot fer canviar un govern. Aquí això és un puzzle que es mou i les fitxes es mouen depenent de les decisions que prenen uns i altres. Jo deixi'm dir-li que el sistema de finançament no serà de l'agrat d'Esquerra Republicana, això segur, ja li avanço. Nosaltres no estem per un sistema de finançament, estem pel concert econòmic i estem per fer passos molt més seriosos i molt més endavant del que aconseguirem. Però jo el que vull deixar clar és que el sistema de finançament que estem intentant tancar ara es va pactar fa 3 anys. O sigui, l'Estatut, aquest estatut que es va aprovar després d'un pacte amb Mas Zapatero i que el va aprovar el poble de Catalunya en un referèndum, és qui marca el finançament de Catalunya. O sigui, el que no podem fer és fer-li dir a l'Estatut el que no diu. Ara, la nostra obligació, i jo crec que no és l'obligació d'Esquerra, és el que està fent el govern de la Generalitat, almenys fins a aquest moment, és fer complir l'Estatut, i amb això estem. O sigui, és molt fàcil dir xifres, posar xifres sobre la taula quan històricament no es havien reclamat mai, és molt fàcil poder estirar el que diu l'Estatut cap a quotes inassumibles, perquè l'Estatut diu el que diu i no li podem fer dir una altra cosa, però